Som al restaurant El Cairat de Falset amb la Mercè Pellejà. Avui parlarem de diversos vins de la denominació d'origen Priorat, maridats amb diversos plats que elaboren en el seu restaurant. Mercè, amb aquest primer vi, que seria un Priorat jove sense criança, m'agradaria que poguessis descriure una mica les característiques del vi i amb quin plat ho recomanaries. Bé, aquest vi està pensat per aquest plat amb verdures, amb una salsa molt lleugera, és un plat que és fred, perquè és un vi que és de l'any. Vol dir que no està passat per fusta. Aquest és un vi jove, amb uns tocs de raïm o de fruita madura, que les seves varietats és garnatxa i carinyena. Té uns tocs de torrats i de raïm molt afruitat, que jo crec que és perfecte per a aquest plat. A més, és fred. Bé, en canvi, aquest seria un segon vi del Priorat, però amb criança. Quines característiques tindria i amb quin plat ho recomanaries a casa teva? Aquest vi considero que és el vi de tota la vida del Priorat. Està fet amb fusta, normalment de 2 anys, porta carinyena i garnatxa. Segons quins pobles hi ha un cupatge més de garnatxa o uns altres més de carinyena, i està pensat amb aquest plat. És un plat que és el carpaccio de vedella, està fet amb una maceració d'oli, que és de la comarca, molt bo, amb un polset de cep i després amb un formatge. És un plat lleuger, però que a la vegada té molt cos, amb un vi que ja porta un toc de fusta, que el vi en si ja té uns tanins molt més intensos, creiem que és l'idoni. Bé, i acabem el maridatge amb el gran vi del Priorat, també amb criança, però amb unes característiques especials. Ara ja estem parlant dels grans closos. Aquests vins estan fets a partir de fusta nova, és una cosa molt a remarcar, perquè estan fets amb la primera fusta, és el que agafa concretament molt aromes. En acabat aquí, a part que hi ha la carinyena i la garnatxa, que són els autòctons, segons els tocs de cada bodeguer, poden posar cabernet, poden posar merlot, el sirà, i és un vi que, a part que ja també és molt fresc, aquest toc de la fusta nova és el que li dona un to molt agradable. Hem pensat fer un plat, doncs, ja també és contundent, però amb molt més cos, com és un filet de bou, fet amb una salseta lleugera, però que hi ha bolets, i en acabat, doncs, segons la temporada, llanega, ceps, gírgoles. No sabrem mai com eren els vins que bevien aquells homes austers que van construir aquest monestir i van donar nom al Priorat de la Cartoixa d'Escaladei. Ells en van establir els límits i hi van portar la vinya. Probablement, el vi actual no té res a veure amb aquell vi medieval, però ha calgut un esperit fort i un tren de cartoixà per aconseguir col·locar els vins del Priorat allà on els corresponia.